Diuen i conten que tots els teatres del món tenen el seu fantasma, però el teatre de Rabat no. Al teatre de Rabat tenim una fantasma! Sí, és una fantasma! Mira los pobres, no me Diuen que de vegades la fantasma del teatre del Rabat Va a l'escenari I interpreta el seu personatge. Quin personatge? El del fantasma! Anem a buscar-la. Bon Nadal, xiquets